I esta setmana, com vegeu en el nostre resum setmanal, anem a fer algo excepcional. Hem canviat d'escenari. No estem al plató, però sí estem en un lloc on s'ha celebrat dijous i divendres una trobada sense precedents. Primera vegada que es convoca el Congrés de Cooperativistes, han vingut de tota Europa, s'han batut tots els rècords inclús de lo que preveien des de l'organització i ha sigut un èxit rotundo. Els jovens de les cooperatives estan i volen quedar-se al sector i darrere d'esta iniciativa, ara comentarem com ha anat també, inclús com va néixer, està una vegada més la Confederació de Cooperatives Agroalimentàries de la Comunitat Valenciana i estem, així com si fórem uns congressistes més, el seu president i jo. Celino Hernández, enhorabona, lo primer, i ante tot. Sí, bueno, com has vist, les jornades han sigut un èxit. Pensar que haurem plegat aquest compromís, aquesta quantitat de joves disposats de vindre, uns a exposar què estan fent per a incorporar-se a les cooperatives, altres a sentir-ho, a comunicar, a intercomunicar, perquè estem parlant de que tenim joves de tota Europa i joves de totes les comunitats d'Espanya. Per tant, era un repte en el seu moment, perquè estem parlant del primer congrés de joves cooperativistes europeus, no un primer congrés de cooperatives que se n'ha fet molt, sinó de joves cooperativistes europeus. Quan parlem de jovens dins del món de les cooperatives, dins del sector agroalimentari, de quines edats de mitjana? Jo he vist molta gent jove en estos 2 dies, però de quines edats parlem? Estem parlant de que se fica un tope de 35 anys i bueno, este tema era un repte perquè parlem de la incorporació de jovens, sabem quina és la realitat, sabem que a nivell europeu el 5% dels llauradors joves tenen menys de 35 anys, però és que en Espanya dalt del 60% o el 70% tenen més de 65 anys, per tant és un desequilibri total i el tema era un repte. Era un repte que, per lo que m'has comentat abans d'esta entrevista, pensàveu o te digueren una quantitat de jovens de tota Europa i tu tenies clar que o anàvem a les xifres que correspon a aquest tipus de reptes o res, perquè quanta gent heu aconseguit que vinga en aquest primer congrés de jovens? Bueno, quan se plantejaren des del COIECA la possibilitat de fer este congrés en València, a mi se me va dir a Madrid, perquè és un tema de confederació a nivell nacional, el projecte és un projecte europeu. Sí, que naix en Europa, arriba per Madrid i t'arriba per fer-ho així a tu. Entonces parlem de, bueno, anem a fer-ho en València, busquem un lloc per a un centenar de persones, bueno, la meva proposta va ser enseguida, el repte va ser com a mínim 300 persones, allí se quedaren tots un poquet pasmaos. I dic, no, és que un acte d'aquest tipus no podem anar ni ficar-lo en marxa per menys, perquè si no, no donarem la imatge que volem donar. I quina és la sorpresa? La sorpresa és que tenim així 300 persones, joves cooperativistes de tota Europa, disposats a dependre, disposats a mostrar el que estan fent, però no s'acaba ahí. És que hi ha hagut 1.000 peticions de joves que no s'han pogut Sí, que no s'ha pogut inscriure perquè el local no donava per més. Això se fica en marxa fa 6 mesos. Aquestes coses normalment no se fan a 6 mesos, se fan a molt més. I este local immediatament se ficarem en marxa i se va fijar que era en este local. Quan veiem el destarifo, no, ens haurem de veure aquesta pressió, intentarem buscar un altre local, però en tan poc de temps no n'hi havia res disponible que poguérem utilitzar. Ojo, que parlem del Santiago Grisolía, que parlem de la ciutat de l'Exercici de les Ciències, que l'èxit de resposta ha sigut tremendo, con lo qual hi havia ganes. Els jovens cooperatives tenien ganes. El puesto és emblemàtic, València te tiró, els joves tenen ganes de donar-se a conèixer, de donar a conèixer que sí que n'hi ha gent que vol dedicar-se a l'agricultura, però quin és el problema? I això és el que en estos 2 dies se va ficar de manifest. Quin és el problema i quines són les solucions que se poden donar a aquest problema. I quin és el problema i quines són les solucions? Bueno, pues principalment el problema es el accés a la propiedad. El ser agricultor no es barato, el ser agricultor es car perquè tens que partir de la empresa té un agricultor i el mig de vida
es, si es ganadero, tindre una ganadería propia, si és agricultor, o ser propietari o arrendatari d'unes parcel·les, una finca suficient que li permetiga viure, i després el més important, i és que al final de tot això, que siga rentable per a poder viure. Nosaltres així en l'entorn de València estem acostumats a que l'agricultor són pobles que l'agricultor té de tot en quant a servicis, escoles, per a els fills, internet, mig de vida, però no és el que passa, perquè sents els missatges canvien, i és que una de les reivindicacions importants és que volen que en el seu àmbit i mig de vida, que n'hi hagi un col·legi pels fills, que aplega internet, que aplega totes les coses. Entonces, quan parlem de tot un sector molt ample on els problemes són molt diferents, però al final l'èxit és rentabilitzar i que el que es dedica a ser llaurador pugui viure de la seva explotació. Sí, que el que estaves tu dient, l'accés a la propietat i la millora del món rural en el seu conjunt per a que aquests joves puguen tindre futur, per formar una família, tindre internet, perquè també s'ha parlat molt d'utilitzar les noves tecnologies, s'ha parlat de formació, s'ha parlat del paper de les dones. El paper de les dones, així ha quedat molt clar que les dones del sector els preocupa tindre presència, però no els preocupa la paritat. Bueno, les dones del sector, al final, és que una cooperativa és una empresa, i si una dona o un home del sector la seva explotació i el seu mig de vida el té en una empresa cooperativa, el que vol és que la gestió d'aquesta empresa cooperativa siga l'adequada i permeti rentabilitzar la seva empresa cooperativa, la seva part de microempresa, perquè les cooperatives estan formades de microempreses que són cada una de les empreses pròpies que formen aquesta empresa cooperativa. Entonces, sí, està molt bé l'empoderament, elles estan d'acord, les dones tenen que estar, però tenen que estar, segons diuen elles, tenen que estar igual siga home o siga dona, aquelles que estiguen més capacitades per a gestionar l'empresa cooperativa. Més que 50-50, 30-40 és que estiguen aquells homes o dones capaços de gestionar la cooperativa. Per això parlarem tant de la importància de la formació, de les noves tecnologies i de tots els sectors del món de les cooperatives, tu que tens una visió de tota la comunitat, de tota Espanya, a més han vingut, com bé has dit, de tota Espanya, de tota Europa. Quin és el sector on els joves, sector cooperativista, tenen més presència o pensen que poden tindre més futur? És la ramaderia? És l'agricultura tradicional? Són els cultius especials? On veus tu que el jove se manté més? Jo avui diria que s'ha pegat una volta a el que ha seguit tradicionalment la zona, diguem, on el llaurador s'ha sentit en apetit de participar, i avui estem veient que desgraciadament és que les ajudes europees formen una part molt important d'aquest capítol. Les ajudes directes al tema de la indústria i l'empresa del cereal, a la ramaderia, inclús estem veient que on el relleu generacional està sent més actiu, quines? On la part econòmica vinga de via subvenció o vinga via venda del producte és la més estable. I avui la realitat és que on hi ha una zona productiva d'oli d'oliva, on hi ha una zona productiva inclús de vi, on hi ha cooperatives en una estabilitat, que el llaurador, el preu té uns alts i baixos, però on hi ha una estabilitat en el cultiu i en les rentes, no d'un any, sinó a 5 o a 10 anys. I on és on més s'està patint? S'està patint més és en el sector de les frutes i en aquest cas frutes i cítrics, com estem veient, perquè és un sector que és molt volàtil. És un sector de preus i alts i baixos molt forts, i això està portant que els llauradors d'alguna forma no acaben d'entrar. A més, és un sector molt car el dedicar-se a la seva explotació. Un llaurador que acaba la carrera d'enginyer agrònom i no té l'herència dels pares d'una quantitat suficient de terra per a poder dedicar-se a ella, amb el risc de guanyar o no guanyar, ho té complicat, perquè hi ha aquell que no té res i vol ser llaurador. Si té que comprar la terra, és molt més car que un dentista muntar una clínica. Sí,
En el riesgo de que bueno, dependrà de cada any del mercat, de les incidències, d'això, ajudes, no n'hi ha ningú si damunt estem en un mercat volàtil, que estem veient què està passant enguany en els cítrics, en les frutes, estem contínuament en una volatilitat, en una inseguretat, que el llaurador, aquell que és jove, que se pot dedicar, és més reacció. Però bueno, és el que mos hem ajuntat avui per a intentar que aquests problemes anar i buscar-nos la volta per a solucionar-los i ajudar als llauradors des del món cooperatiu, als joves llauradors, fills de cooperativistes o no, a que s'incorporen i siguin capaços de viure de la seva agricultura. Pues ahí està el missatge, ahí està la realitat, i així han estat els jovens en València, la primera jornada més centrada en un enfocament més europeista. El divendres va ser una jornada, que és la conclòs avui, tot i que estem veient este especial el cap de setmana, però més centrada en la realitat espanyola. Suposo que este congrés ara tindrà continuïtat, no sé si se farà així, si se farà fora, de qui dependrà això, Cirilo? Bueno, ten en compte que és un congrés que s'ha organitzat des del COIECA. El COIECA és l'associació a nivell europeu de cooperatives de tota Europa, que estan dins i són, diguem, un braç que en companyia de la comissió on s'utilitza per a informació i damunt és el braç nostre de defensa del sector cooperatiu i agrícola en Europa, on se lluita i se defen qualsevol modificació de la PAC o la OCM de frutes i hortalisses. Bueno, pues des del COIECA, on estan representades totes les cooperatives d'Europa, tant per la part jove com per la part, diguem, tradicional d'agricultor, és d'on s'ha ficat això en marxa. Estic segur que n'hi haurà una segona perquè per l'èxit que ha hagut, perquè s'ha quedat molta gent en ganes i perquè no n'hi ha ningú projecte i estudi per a buscar quins són els problemes i quines són les solucions, que s'acabe pegant un carpetazo. Tindrà que tindre una continuïtat i veure resultats i respostes a tot el que avui es ha de ser. Pues estarem molt pendent, perquè estarem a l'espera de la segona convocatòria. Per cert, auia de Benassal, molt bé, per a promocionar el nostre. I Santa, apropa-me-la, que la veig en els forcaters, perquè vegeu tota Europa veient auia de Benassal, que conste. Gràcies, Cirilo, i enhorabona. I els vins i les frutes de cooperativa. Això és una mostra de tot el que s'està fent en els còctels. Ja vegeu, els jovens cooperativistes han vingut a València, han descobert alguns un espai únic, s'han introduït més en els reptes del sector i el que queda clar és que volen continuar vinculats. Un èxit que una vegada més ha partit de les cooperatives. Pot ser que estiguem en el futur davant de l'estructura que mantinga el sector.